coses que fonamenten el ser arquitecte és que la gent pugui viure dins de les seves cases amb molt de gust i que siga feliç. Per això, nosaltres el que intentem sempre és fer que la gent se senti a gust, encara que les cases siguin més grans, més menudes, i implementar en les seues vivendes els millors materials possibles. I esta casa és una demostració, diguem-ne, de les coses que podem anar fent. Se veuen els materials, que encara que no siguin materials molt cars, però sí que estan ficats amb molt de gust. S'ha de dir que, clar, un arquitecte no és ningú si el propietari no acompanya en el seu desig de tenir una casa una miqueta que siga diferent, que a més que s'acople a lo que és la seva personalitat. Així ens trobem una casa que sí que els propietaris volien d'alguna manera que fos recollida, però que tinguera molt d'espai de terrasses on poder disfrutar. Que fos també un espai fluid, en el qual poguera fluir tant l'existència de les terrasses, l'existència de la llum, que malgrat que no siguin massa metres quadrats, no té per què no ser per la sensació que sigui un espai acollidor i alhora fluid. També intervé moltíssim la intencionalitat de la decoració del propietari. Si se dona una de les coses que se va demanar és que tots els mecanismes estiguin automatitzats. Què passa? Que se trobem realment en una casa que és la part de l'àtic de tota una promoció, que té la sort, diguem-ne, de tindre l'entrada de molta llum. Però per una altra banda també tenim els requeriments que no deixaven en la part superior de la vivenda, de tot l'edifici, se troba l'eixida de totes les instal·lacions, per la qual l'espai no és un espai que pugues distribuir d'una manera fàcil. Un dels requeriments dels propietaris era assolir que, encara que tinguem 2 pisos, poder entrar el màxim de llum. En qualsevol promoció, normalment què passa? En aquestes escales, normalment se fan escales que són opaques. I el que hem aconseguit és poder fer una escala metàl·lica en la qual tots els escalons, tots els replaments, etc., són de vidre, en la qual cosa està completament tot el dia il·luminat. S'han practicat una sèrie de peces fetes en pavés en la qual entra la il·luminació, tant en la zona de l'arranc, en la primera tramada de l'escala com en la part superior. Què passa? Este és l'espai de zona de viure i en la part de dalt hem aconseguit tindre sobre un espai que comptabilitza existisquen 2 terrasses. Una terrassa en la qual se pot perfectament funciona, diguem-ne, com a terrassa de xalet. Sincerament, també una de les particularitats en quant als materials ha estat també el fet que la barana siga d'acer inoxidable. És una escala que està feta en acer soldat. Si vegem, ja està composta per 2 materials. L'acer normal de forja i una espessa, que és tot el que és la barana, que sí que és d'acer inoxidable. Hem anat combinant 2 nivells de qualitat. Amb aquesta, diguem, heterogeneïtat és el que li dona un disseny diferent a banda de que la distribució era realment difícil per a poder pujar. Si se dona compte, una de les problemàtiques que teníem en esta
En aquesta escala és que per així tenim l'aire condicionat, amb la qual cosa hem hagut de, per donar solució, el que és el replanell en aquesta zona. Per a què? Per a no poder tapar l'eixida de l'aire condicionat. Si encara sabeu que tot el pis està resolt en parquet. Tenim l'eixida de les dues terrasses a banda i banda, que conforma un espai vivible en la part superior, a l'aire lliure, en la qual se poden fer barbacoes, se pot fer, són zones d'estar, són suplementaris que s'aprofita el que és la coberta per a també fer-les vivibles, amb la qual és un valor afegit. No crec que cal que puguem llegir les terrasses. Tot aquest espai, aquesta és la terrassa gran, en la qual se pot practicar moltes encara ens trobem en procés de lliurar la vivenda als propietaris. Si s'adoneu compte, en aquella zona s'ha intentat resoldre petits detalls que conformen el que són el fer que l'exterior i l'interior estiguin en relació. Aquesta terrassa és la zona que hauríem comentat és que siga la suplementari per a poder fer la part superior, els dinars, sofàs, etc. Si s'adoneu, encara tenim moltes coses per acabar. Encara hi ha moltes coses per acabar. Però si fem a part, fins